El govern ha aprovat avui el primer paquet de mesures amb ajudes directes per als treballadors de Famascoc. I també es preveu facilitar a les empreses la contractació de persones afectades per l'acomiadament. Anem en directe a Montserrat Vallribera. Bon dia. De quina forma es preveu que hi puguin accedir? Es tracta de dos programes d'ajudes que el govern qualifica de prioritaris per amortiguar la fallida de Thomas Cook. Són ajudes per les empreses que contractin de manera indefinida els treballadors afectats pel concurs de creditors i ajudes de 500 euros al mes durant 4 mesos com a màxim pels treballadors del tour operador. A més, el conseller de Turisme també ha avançat que la setmana que ve s'aprovaran les línies d'ISBA de 10 milions d'euros per facilitar crèdit i liquiditat a les empreses afectades pel col·lapse del majorista. Iago Negreuela ha dit textualment que el govern vol evitar una cadena de fallides. Ya que le solicitábamos al Estado la bonificación en situaciones similares, hemos dicho, pues bonificaremos esta circunstancia excepcional para garantizar determinada liquidez a comienzo del año que viene, en enero-febrero, que es cuando muchas empresas necesitan liquidez para poder comenzar la temporada. Porque, básicamente, en este caso, las empresas más afectadas, las que tenían más dependencia con Thomas Cook, están en determinadas zonas y son pequeñas empresas que tienen un problema realmente grave en esa situación. La polèmica ha sorgit amb la mesura de bonificar l'ecotaxa als hotelers afectats per la fallida de Thomas Cook. Més per Mallorca, un dels socis de govern l'ha criticat durament perquè diuen és un engany als turistes que ja han pagat l'impost i perquè desvirtua la finalitat del tribut. No obstant això, la portaveu de l'executiu ha negat que durant la reunió del Consell de Govern hi hagi hagut retrets i ha subratllat que totes les mesures s'havien acordat amb anterioritat. L'executiu, per tant, ha manifestat la seva determinació de tirar endavant aquesta mesura, tot i que ha de cercar els mecanismes per fer-ho. La seva finalitat és per pal·liar els efectes en el medi ambient, per pal·liar els efectes que té la petjada ecològica. Per tant, a més d'això, crec que també seria una estafa, diguem, a la ciutadania, a la qual va donar suport en aquest import de turisme sostenible precisament per aquesta finalitat. Per això parlant d'aquesta doble estafa. Tots els membres del Consell de Govern, que som els que estem en el Consell de Govern, independentment del partit en el qual perteneixem, hem aprovat el decret llei que avui els estem explicant. I respectam, com dic, el debat intern que pugui provocar qualsevol mesura de les que es prenen dins el govern en el si dels partits polítics que en formen part. El govern donarà una ajuda de 500 euros durant 4 mesos als treballadors de Thomas Cook que no estiguin cobrant la prestació d'atur ni la nòmina. També establirà incentius econòmics a les empreses que contractin treballadors de Thomas Cook i posarà en marxa un punt d'atenció del SOIP a la seu del tour operador a Palma. Conscients que és un ERE absolutament complicat, que afecta moltíssimes famílies de la nostra comunitat autònoma, el govern de les Illes Balears fa una aposta clara per ajudar aquests treballadors i treballadores. Per a les empreses afectades que tinguin manco de 250 treballadors, s'habilita una línia de crèdit de 10 milions d'euros a interès zero. També es deixarà de recaptar l'impost de turisme sostenible als hotels que hagin tingut clients de Thomas Cook entre el juliol i el setembre. No se'n podran beneficiar els establiments que són propietat de l'operador turístic. S'ha donat resposta a aquestes dues preocupacions que teníem. Primer, donar resposta als treballadors i treballadores directes, però també donar resposta a la liquiditat de les empreses per evitar la fallida en cadena. Tenim ara davant és un document amb unes mesures que poden ser profitoses tant pels treballadors com les empreses com tot el sector en general. El govern central ha aprovat també 13 mesures per valor de 300 milions i destaca la bonificació del 100% de les taxes aeroportuàries per a les aerolínies que augmentin la capacitat durant la temporada d'hivern, així com la rebaixa del 12% de les tarifes de navegació d'enaire. A més, la Seguretat Social rebaixarà un 50% les quotes dels treballadors fixos discontinus del sector turístic a l'octubre i al desembre.